acabar, ara som... Anem per la segona B perquè hi ha hagut 3 derbis catalans en aquesta segona jornada i hem triat el que es va disputar amb una molt bona pressió. El Narcís Sala, el Sant Andreu, que tenia la pressió d'aconseguir un bon resultat davant del seu públic, i el Terrassa, que per altra banda tenia un altre tipus de pressió, que era la d'aconseguir els primers punts de la temporada. Per cert, jo crec que els uniformes eren prou diferents com perquè no s'haguessin de canviar. A veure què hi pensa Lluís Cervelló. Quan els dos equips van saltar la gespa del Narcís Sala, alguns aficionats no sabien qui era qui. Nosaltres els ho expliquem. Aquests són els jugadors del Terrassa, però a la samarreta duen l'escut del Sant Andreu. La raó de tot plegat és que l'àrbitre, el balear Gordillo Aguilar, va fer jugar els aganencs amb la segona equipació del Sant Andreu perquè interpretava que el color vermell es confonia amb la samarreta quadribarrada. Anècdota al marge, les primeres ocasions van ser per als locals. Tot i el cansament per haver jugat partit de Copa entre setmana, van sortir disposats a sumar la primera victòria de la temporada. Manolo Lanzarote ho va provar xutant des de lluny i també amb alguna de les seves habituals jugades individuals. Més feina per a Gerardo. Aquí, després d'una rematada de Mayor. I els dos porters jugaven contra els seus exequips. A l'altra banda, Morales no va tenir gaire feina al primer temps, però va estar a punt de veure com Ruedas feia un autogol desviant una centrada d'Heredia. Sol i calor al Narcís Sala, però el públic no veia gols. A la represa tornaria a carregar piles al Sant Andreu i ben aviat hauria pogut marcar Mayor si hagués arribat a la centrada de Lanzarote. L'afició local s'ensumava al gol i aquest va arribar al minut 58 en una jugada molt similar. L'acció és de Fran Piera i el gol de Mayor. Mentre els andreuencs ho celebraven, protestaven els jugadors del Terrassa en considerar que el davanter havia fet falta sobre Carroza. Lo que no se pueden es invertir las faltas en contra nuestra cuando vamos en ataque, porque he visto a Flo que le han pitado 4 o 5 faltas que no eran, y en cambio me meto en un gol de faltas y se te queda cara de gilipollas. Sobre todo como local, pues bueno, es importante el primer partido sacar los 3 puntos y bueno, aunque han sido sufridos, pero también creo que merecidos, ¿no? El gol va fer reaccionar els agrencs i la Igualada hauria pogut arribar en jugades a pilota parada. Mario va provar des de la distància i David López va fer lluir Morales en l'oportunitat més clara de totes.